Benvingudes i benvinguts a Canal Aso. El temps passa volant i ja tenim així els actes de la Setmana de la Dona que comencen el dia 28 de febrer amb la presentació del llibre Contem històries de dones d'ací, de Rosa i Manuela Roig, a les 18:30 en la Biblioteca Clara Santiró. I ja de ple i sense parar hi ha actes tots els dies. El dilluns, dia 4 de març, en el Centre Social Sant Marcelí, a les 17 Mujeres desde los años 20 hasta la actualidad, organitzat per les dones del grup Mujeres i Cultura. I també, aquest mateix dia, en l'Associació Cultural Barri Sant Marcelí, Imma Máñez Albert, companya nostra, farà la presentació del seu llibre de poemes Totes les meues dones, a les 18 El dimarts, 5 de març, s'inaugura l'exposició de l'obra plàstica de Cristina Tomàs, i abans, també en la Biblioteca Clara Santiró, a les 18:30 Dona avui, un repte, en el qual algunes associacions que treballen amb dones i per a dones ens explicaran els seus projectes. El dimecres, 6 de març, a les 18 en l'Associació Cultural Barri Sant Marcelí, acudirem a escoltar microrelats per la igualtat, pel grup de dones per la igualtat d'Alzira. Dijous, dia 7, tots al Teatre de la Rambleta, on presentarem l'obra de teatre d'enguany, titulada Museu Galàctic, a les 20 En este grup de teatre, MUVE1, Fem Teatre, hi ha dones i també alguns homes de diferents grups del barri. És per a públic familiar i teniu garantida la diversió. Divendres, dia 8 de març, ens reunirem totes i tots els que vulgueu en la plaça d'Òscar Romero per donar suport a la vaga convocada per a aquest dia a partir de les 11 Qui vulgui vindre ha de portar moltes ganes de cantar, compartir i passar-ho bé. Si voleu, poder portar els vostres davantals i farem una xicoteta performance, penjant-los per la plaça o tirant-los per l'aire, el que calga. Per la vesprada, i com sempre, anirem a la manifestació, enguany amb el lema per tu, per nosaltres, per totes. Com que està convocada a les 18 en el parterre, eixirem del barri a les 17:15 des de la parada del Nou del Boulevard. I ja per acabar, el diumenge 10, també en la Rambleta tindrem el concert de la dona de la Unió Musical L'Horta de Sant Marcelí. Gran colofó per a una setmana carregada d'activitats. Esteu tots i totes convidats. Sols ens queda afegir que esperem que doneu suport a les activitats que hem organitzat per a posar de relleu, un any més, la situació en què es troben les dones. Per a fer possibles els actes hem comptat amb la participació de moltes entitats i persones del nostre barri. Gràcies a totes i tots, salut, passeu-ho bé i fins la propera!